El 15 de setembre és el Dia Mundial per la Llibertat de Programari. Enguany, quasi 300 activitats a tot el món van servir per commemorar aquest dia, dues de les quals van tenir lloc a Catalunya, una a Barcelona i l'altra a la Palma de Cervelló. L'associació La Confraria de la Palma va programar una jornada amb quatre conferències divendres 14 de setembre. I la pregunta obligada en aquest cas és: per què optar pel programari lliure? Perquè en general hi ha una mica desconeixement, llavors es confon llibertat amb gratuïtat i explicarem que no és així, que la llibertat va més enllà de pagar o no. Per exemple, distribuir els programes, arreglar errors que pugui tenir, també entren dins de la llibertat que el software convencional doncs no et dona. El programari lliure, doncs nosaltres pensem que és una opció, que és l'opció millor a nivell de programari perquè respecta la llibertat del propi usuari, no? És a dir, sap què fa el codi d'aquells programes, té la possibilitat de modificar-lo i de conèixer-lo doncs, fins a les seves profunditats, no? I després una cosa molt bona que té el programari lliure és que evidentment doncs, tenim la possibilitat de traduir qualsevol aplicació a l'idioma que es desitgi, i això per nosaltres, en una llengua com el català, doncs penso que és una característica molt, molt important. No? Ell és l'Albert Fises, dinamitzador del Puntic de la Palma de Cervelló i membre de l'associació La Confraria La Vila del Pingüí. L'Albert diu que el moviment pel programari lliure es troba en un moment de desencís, però insisteix en que cal seguir perseverant. Està potser ara en un moment una mica com de desànim, no? Perquè s'han engegat molts projectes, no? Hi ha hagut oportunitats molt bones doncs, perquè realment s'implementés en llocs importants com l'administració pública, per exemple, i no s'ha acabat de fer. També hi ha hagut l'oportunitat de fer-ho a les escoles i tampoc no s'ha acabat de fer. Llavors, doncs, jo penso que és un moment que és molt important de que es continuï fent difusió del programari lliure, es continuï fent bandera una mica dels valors que ens aporta. Els defensors del software lliure atribueixen la seva falta de consolidació a la pressió de les grans empreses amb interessos econòmics, però també reconeixen que és el mateix usuari qui té reticències en el salt del programari privatiu al lliure per desconeixement i per comoditat. I la conclusió de tots els ajuntaments que ho havien intentat, no? Més important és que la major dificultat l'havien trobat amb el propi usuari. No? Per què? Realment utilitzar un programari privatiu com el Windows o un programari lliure a nivell d'usuari no és massa diferent. El que passa és que, no sé, sembla que d'alguna manera doncs, estem acostumats a utilitzar Windows. Potser canviar, no?, i adaptar-se a un nou sistema doncs, a vegades a la gent li costa i després a vegades sí que en alguns casos concrets doncs, es pot trobar alguna mancança una mica més d'aplicacions concretes, no?, que són necessàries i potser no hi trobem un equivalent en programari lliure. No? A vegades que hi ha alguns problemes o així que necessiten algun grau de coneixement tècnic que potser el software privatiu no té. I és un producte que te'l venen molt ben empaquetat, però clar, ara que ja saps una mica o busques per internet solucions i això, però clar, també és el problema de voler-t'hi posar una mica. De fet, el moviment del programari lliure destaca que molts usuaris l'utilitzen sense saber-ho en els seus smartphones a través del sistema Android.
A la jornada també van participar membres de Mozilla.cat, es va reflexionar sobre els aspectes ètics del programari lliure o es va explicar com funciona l'aplicació Usman. El Punt TIC de la Palma de Cervelló ha desenvolupat altres accions per la promoció del software lliure. Al gener van convocar un taller d'OpenStreetMap, un projecte per crear cartografies lliures del seu municipi.